etiquetes, l'esperança i futur de la nostra festa, els primers protagonistes, les nostres volgudes estimades falleres majors infantils, les que ens deleitaran amb la seva presència i les seues paraules. Si correspon l'honor d'acudir a este galenat balcó, a la fallera major infantil de la falla Tribunal de les Aigües, la xiqueta Dalia Brun i Santenon, que ens alegra amb la seva presència, acompanyada per el seu molt content president infantil, Rubén Ángel Bori. La falla amb Dalia diu una festa, duint en gràcia i amb un somriure tot el que està disposat a viure per sentir una experiència com esta. Bandera dels vostres infants, sempre tendra i amb il·lusió, demostrant per les falles passió i transmitint-la a minuts de grans. No hi ha millor manera de continuar que amb la nostra falla Pio XII, Jaume Roig la Font, amb la seva cultura, fallera major infantil, Lucía de la Cruz i Ruiz, que ompli este balcó i més que lleixa, i acompanyada pel seu president, Noel Cuolla Mora. Lucía, eres una mitxelet del cel que ha nascut en la falleta. Eres més dolça que la mel, a més de ser nostre. Vares nàixer guapeta per a ser l'estampa infantil i esta festa fallera la més viallera en xerxir. Continuem gaudint de la simpatia, tendresa i dolçor d'estos xiquets i xiquetes que representen a cada comissió i correspon ixir al balcó per a que puguem admirar la seva gràcia i valenciania a una bonica princesa, a una preciosa xiqueta. Ella és Eva Pérez Ixirida, fallera major infantil de l'Alcota Sagüent, acompanyada felicitament del seu president infantil, Ivan Gausell i Teruel. Eva, anima de fada blanca, gaudís, gaudís envoltada per una legió de somnis purs, veig que el teu som pur, utopia de la tindesa, amor dels Sánchez, foc en els ulls, plens de llums, trons i flama, princesa, filla, germana, fallera estimada. Anem a rebre a una altra xiqueta preciosa i de sang i gran tradició fallera, com és Victoria Sánchez i Gómez, fallera major infantil de la falla Luz Casanova, Padre Espasa, de Carri, que ens ompli de goig amb el seu fill somriure. Ve acompanyada per Hugo Rodríguez i Escribano com el seu president infantil. En el jardí de la falla tenim de nou una flor, que en la rialla o el flor a tots segur que avenalla. Victòria, reina de talla, ja ens tens guanyat el cor i pensem que eres el sol sorgit de la teua menudalla. Continuem enganant des de balcó a la gràcia i tendresa de les boniques xiquetes Irene González i Medina i Carla González i Medina, falleres i majors i majors de la falla de la falla. La major alegria d'esta falla quartera és veure felices les seues reinetes. I tots estem molt orgullosos d'estes joies i boniques falleres. De la nostra falla, amb vosaltres, Irene i Carla, els fallers de la vostra comissió viuran feliços i contents quan desfilen amb orgull el vostre costat, encisats per el vostre encant. És la falla Marquès de Sol Felip qui ens arriba a esta crida fallera amb la seua fallera major infantil, la xiqueta Adriana Lozano Belmonte. A
Adriana, eres delicada flor de la mujer, serena con la violeta y señorita con la flor del carnicero. Eres como tremolosa perla, que han suertado su plena del violador. Así eres, chiqueta, dulce y atenta, amb la teua careta alegre y desperta, orgull de la teua falla que t'admira, per ser dels infantils la seua reineta. A continuació serà la falla Carrer d'Alacant, amb la seua fallana major infantil, la que dona més llum a este balcó, amb la preciosa i dolça xiqueta Patricia Romo i Ramírez. Nineta Patricia, al sentir la teua alegria que la falla al padronar, composar en poesia per a tu els vents de la mar. Sempre estaràs present en esta falla quartera con ese amor primerenc que naix, creix i qualla. Falleres i fallers! Xiquetes i xiquets! Veïns de Quart! Per fi ha arribat el moment en què proclamem la millor festa de totes, les falles! No queda res per a que els nostres carrers es plenin de llum, color, minor i aquesta olor a pólvora que tant estem necessitant del faller. Nosaltres tenim que lluitar per a que mai es perda la il·lusió, l'harmonia i la brillantor d'una festa que ja és patrimoni cultural i material de la humanitat. Som el futur d'aquesta festa tan meravellosa. Vos convidem als nostres casals per a que pugueu viure la nostra festa des de dins. Per a que pugueu viure i disfrutar com ho fem nosaltres. El 14 de març comença la nostra festa, en la que plantem les nostres falletes. Sí, en la que es veu el resultat dels nostres artistes al carrer. Ni en la que nosaltres els xiquets plantem el nostre ninot a la nostra falleta. Primavera i com si d'un conte es tractarà, promou llum i color als nostres carrers. Volem els nostres barris, la nostra falleta i com els nostres artistes fan parlar els ninots quan veuen passar a les nostres comissions. Fent els passacarrers per tot a quart! Disfrutem tots junts els passacarrers. Ells són en els que les bandes de música toquen les millors sintonies, en les que tant ballem i disfrutem per tot el poble. Lluïm en els nostres tractes de valencians. Gràcies al faller, podem disfrutar d'aquesta festa tan meravellosa, perquè sense ell les falles no podrien existir. Disfrutar del perfum de la pólvora cremada deixa en l'aire quan nostres mestres del foc tornen el soroll esplendós i colorit d'un castell o una masquietà en una verdadera obra d'art.
majors que les nostres tradicions, mentre que la il·lusió estiga en el cor d'un xiquet, perdurarà sempre. I com xiquet, posem flors a la nostra xiquetineta, amb el cor en sense emplama, per ell ser recorregut en la que tota la gent ens diu. Guapes, que ens pren el carrer d'aplaudiments, moments que ens pren la il·lusió quan arribem al Micalet. Ell és l'últim tram per a veure a la nostra volguda mareta. Moments com el de Sant Josep, dient que el sol porta un ànim especial, l'ofrena al nostre sant, i per la nit, la cremà. Tenem les nostres galletes, dins de flors i tristes a la vegada. Tristor i alegria al mateix temps, però amb emoció el discurs es fa d'altra manera. Arriba el moment de començar la gran festa. Les emocionades paraules de les nostres falleres majors infantils seran les nostres falleres majors les que ens anuncien amb tota la seva emoció i alegria que les falles estan esperant el seu crit de festa per a que els carrers del nostre poble es plenen de música, color, art, tradició i direcció. Tenim l'honor de rebre amb una sentida ovació per la seva devoció i dedicació a la festa fallera a Estefania García Lleguín, fallera major de la falla Tribunal de les Aules, acompanyada del seu president Pasqual Pérez Colomer. Estefania, enguany s'agermana d'alegria i d'il·lusió del cor, la música i el foc la seva festa de nou. Ens portarà ese candor, esa gràcia i innocència que comporta la seva essència, que és ser per fi la nostra fallera major. Ara és el moment de donar pas a la següent representant de les nostres comissions. I ho fem amb la sort de contemplar a una jove guapa i riallera, valenciana i fallera de cor. Ella és Amparo Pozuelo Romero, fallera major de la falla Pío XII Sau Ferrots i Rajoy, acompanyada del seu president d'esta magnífica comissió, Francisco Carreño Peralta. Amparo, enguany eres regina de la falla del teu cor. Tu seràs nostre insigne i el més important tesor. Com el tall de la palmera, tu esclates sensacions, portes del braç la primavera i de la mà el teu frescor. Continuem rebent a aquestes meravilloses dones i ens toca admirar i gaudir de la presència, bellesa i simpatia d'una gran fallera, Cristina Sagredo i Martínez, fallera major de la falla d'Alcota Sabut, que ompli amb la seva alegria este jardí quartel. Acompanyada molt orgullosa i gran fallera, la presidenta Maria José Torralba Llarte. Cristina, des d'este moment podràs omplir les fulles d'aquest llibre imaginari, que existeix en la memòria, que es conserva en la il·lusió i que quan t'acaba d'escriure se guarda molt dins del cor. Il·lusió transformada en fallera, la festa la sents al teu cor, el que se sent que siga este gran reinat, tu dels teus somnis. Anem a continuar omplint aquesta meravellosa imatge que seria motiu d'inspiració per a qualsevol poeta o pintor amb una bonica fallera i molt feliç per ser de la falla Luz Casanova Padre Espasa, la seva fallera major, Cristina Arrelo Millán, acompanyada per la seva presidenta, molt orgullosa i gran fallera, Sílvia Herrero Morales.
són endolçant el cabal, pues rebem a una vecina que mostra imatge divina d'un somriure angelical. Cristina, contemplar-te és un regal, ja que en tu s'al·lumina nostra festa Josefina per ser fallera cabal. I per encendre la metja, que ens va avisant d'esta explosió de llum i color, d'esta festa que ens enamora, rebrem en este balcó a una jove que també ens enamora, perquè és alegre, divertida i reallera. Ella és Jessica Ruiz. Comencem a sentir el perfum i el soroll d'esta mascleta de l'Iglesia de l'Ancianía amb Seila, Timoneda i Martínez, fallera major de la falla Martínez de Sol Ferín, acompanyada del seu president Marcos Lozán Castilla. Però somriure clara música, la gràcia forta del despertar, la figura de la cinxa, la festa que es va encarnar. Seila, amb tu arriba la matinada, la rosada fresca de pura tendresa, tu, fallera que entra, tu, és el clamor de la festa. Però de cor faller, amant de la festa, és la seua fallera major, Paqui Cordero i Moreno, que ens aporta la seua bellesa i amor a les falles, acompanyada pel seu president Javier Escontrera i García. Quan la mar diu un mirar, fixament diu els teus ulls, que són els que tenen callat i la nit com que de llum. Paqui, el poder la rosada que no pot descarregar, serà l'ofrena que et refresca cada matí. Fixa dolçor, que en tu no te fin, emana perpètua en la cara de tu. Fallers i falleres, veïns i veïnes, bona vesprada i benvinguts un any més a la nostra crida. Un acte on rebrem clamorosament la nostra festa, les falles! Una festa ja declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat. I per això volem cridar-vos a participar d'uns dies d'alegria i diversió, perquè volem que la festa sigui de tots i per a tots una festa de convivència i germanor en el que farem gala de la nostra cultura, els nostres arrels, la nostra història, l'art dels nostres monuments, la música i la passió per la pólvora. Volem mostrar a tot el món les nostres tradicions. Les arrels del nostre poble, que són passat, present i que sobretot són futur. Un futur on som nosaltres, com a valencians i fallers, els encarregats de transmetre els nostres valors generació rere generació. La nostra llengua, la cultura i la nostra indumentària, que lluïm amb orgull en cada passacarrer. I que contagia la nostra il·lusió, l'amor per nostra festa. I el nostre cor faller, que batega amb força amb l'arribada de les falles. Valencians, alceu-vos! Perquè els carrers estan a punt de plenar-se amb la nostra màgia. Passa carrer, que inunden nostres...
passos i carrers del poble, mentre llauradors i llauradores passegen les bandes, rimen el nostre caminar amb passadors elegants. Ple de sentiment i alegria estem totes les condicions de les nostres falles. I no hi ha cosa més dolça que quan passegem el veïn criden «Bonic! Bonique!», mentre s'obrim pas el estandarte ple de colors i alegria. Per amore a la Mare de Déu, o simplement passegem al casal per a seguir la nostra festa. És que la nostra festa no seria el mateix sense una de les seues protagonistes principals, la música. La música fallera és fonamental per a conèixer les falles i la nostra història. Algú s'imagina un passacarrers o l'ofrena sense els nostres músics interpretant el fallero? Durant les falles, les bandes de música inunden els carrers amb l'alegria que es caracteritza als valencians. I què seria de les nostres carpes sense les discomòbils on tots els fallers ballem fins a altres hores de la matinada? La música i la festa són la xispa de les falles, però encara ens falta una cosa molt important per a tots els valencians. La pólvora, una passió que els valencians tenim molt arrelada, que forma part de tots els nostres actes festius. Un aroma que invadix els nostres sentits i el nostre cos i que et fa tremolar els nostres cors quan sentim aquesta combinació de ritme, llum i color, convertint-se en un soroll amoniós en aquests dies estan assenyalats per a nosaltres, els valencians. Un soroll que plena molts carrers i racons de València. Una llum que il·lumina els nostres ulls i que ens emociona quan les carcasses dels castells floten al cel fosc per l'arribada de la nit. Una emoció que multiplica per mil quan anem pel Micalet i s'acostem a la seva plaça per a fer l'ofrena a la nostra patrona, la nostra mareta. Hi ha una festa millor en tot el món? On un gran sentiment es corre de cap a fins als peus. La nostra Mare de Déu cada vegada està més a prop dels valencians i fallers, on cadascuna de nosaltres anirem desfilant a la nostra comissió per fer-li arribar l'ofrena floral a ella, la nostra mareta, demostrant-li devoció, la qual ens ompli el cor d'emoció i sentiment. I amb el cor ens desenflama, esclata l'emoció, quan a poc asoma la imatge de la nostra volguda Mare de Déu. I a l'arribar als seus peus i mirant-la al seu rostre, desitjarem que les falles del 2018 siguin meravelloses i especials per a tot el món. Ens cau l'ànima màgica de la crema, quan les primeres flames van consumint el caràcter d'un foc luminós i al mateix temps que el sentiment aflora per tot un any d'il·lusió, de treball i de germanor viscut per a donar pas a un altre any en altres vivències. Fallers, amics, el seu èdric en nosaltres. Vull donar la paraula a la nostra estimada i benvolguda alcaldessa Carmen Martínez i Ramírez per a que deixi ben clar i ben clar oficialment a tot el poble de Quart
participar i del Crist, que les falles del 2018 ja estan així. Bona vesprada, fallers i falleres, quarters i quarteres. Avui anunciem dies de festa gran, de la festa de tots els valencians i totes les valencianes, de les nostres falles, fallers i falleres de carrer Alacant. Fallers i falleres de l'Alcota Sagunt. De Marquès de Solferic. Fallers i falleres de Luz Casanova Padre Espasa. Fallers i falleres de Pius d'Oxe Jaume Roig. Fallers i falleres de Porta Llorente Marquès. Faleu perquè tot el món puga gaudir d'aquestes festes. Moltes gràcies també a la comissió organitzadora de les falles de quart. Quarters i quarteres, que des d'aquest moment vos cride a disfrutar especialment d'esta festa. D'esta festa plena d'alegria, d'art i cultura, d'incendis, de música, de colors i olors que ens revitalitzen, de germanor i, en definitiva, de ganes de viure. Ho faig molt ben acompanyada, com podeu veure, de les falleres majors i el president de les falles de 2018. De Paqui, Patricia i Xavier. De Cristina, Eva, Maria José i Didac. De Seida, Adriana, Marcos i Daniel. De Cristina, Victoria, Silvia y Hugo. De Amparo, Lucía, Juan Francisco y Noel. De Jessica, Irene, Carla y Francisco José. De Estefanía, Dalia, Pascual y Rubén. Es para mí un honor compartir esta crida a todos vosotros. Voy a dirigirme también a Estefanía Mestre y Necal Martínez, magnífiques representants quarteres en el cor d'honor de les falleres majors de València. Enhorabona, enhorabona a dues, a les vostres famílies i a les vostres comissions, que sigueu molt felices estos dies i sempre. I dir-vos que no és casualitat que siguin ja 3 anys consecutius amb presència en el CAP i Casal. Temo labore amb la passió per la festa i la dedicació de les falles de quart de Poblet, excel·lents ambaixadores del nostre poble. Així que, fallers i falleres, ja està tot preparat. Anem de festa. Veniu tots, veniu totes. I cridem a una veu. Visca quart de Poblet! Visca! Visca les falles! Visca!